Agricultor. En Agrosafor te asesoramos sobre los tratamientos más adecuados, plagas, abonos ecológicos, todo tipo de sustratos y herramientas para el campo. También tenemos plantones de naranjos, frutales, plantas hortícolas y somos distribuidores exclusivos para toda la comarca de Rundut Revolution, la fuerza imbatible. Somos distribuidores exclusivos para toda la comarca de la Safor. Calle Palmera, Polígono Industrial de Miramar, 962-802087. Agrosafor patrocina el magazín diario de Telesafor. Hola, molt bona vesprada. Estan veient el que és la instal·lació de l'escenari en el Jardí de la Casa de Cultura de Gandia, la Casa Marquès de González de Quirós. I des d'ací la saludem quan arriba el test de magazín a Telesafor. Bueno, recorde que es podrà acompanyar de dilluns a divendres a les 2 la primera projecció, la primera emissió, i després hi haurà a la seva disposició els programes en la web, telesafor.com. Per què estem ací? Perquè ja està posant-se en marxa una nova edició, 31, ni més ni menys, del Festival de Música Polisònic. És una cita que arriba a la ciutat de Gandia per aquestes dates, en la temporada d'estiu, i molt esperada. I és que estem parlant d'un dels festivals més aplaudits per el nivell artístic, per la qualitat musical, amb participants que arriben de diferents països, però sobretot perquè que millor que disfrutar de bona música en este espai com és el Jardí de la Marquesa. Les entrades ja estan a la venda, i si és que anem a donar tota la informació que ens arriba en esta edició número 31 del Festival Polisònic, que com dient ja és tota una tradició quan arriba l'estiu a la ciutat de Gandia. Jo tinc informació, però vull que ens la donen els responsables, com és el regidor de Cultura, Nahuel González. Nahuel, bona vesprada. Hola, bona vesprada, un plaer, com sempre, estar amb vosaltres. Bueno, ara parlem del Polisònic, bona cosa. Eudald González, director del Festival Polisònic, bona vesprada. Hola, bona vesprada, Dani, moltíssimes gràcies. Bueno, abans de res, abans d'entrar al detall, veig que porteu la mascareta, enguany ja ho vull tindre, perquè podríem dir que el Polisònic, aquesta serà l'edició de la Covid-19, no? Una edició especial, i heu fet aquestes mascaretes. Efectivament, és una edició especial i, per tant, en volta de samarretes en fer mascaretes, jo crec que és un detall curiós, no? Però, bueno, en general és una edició amb més mesures de seguretat. Avui hem presentat, no?, un poc tot el que és el festival, però tenint en compte que serà una edició en un aforament més limitat, en unes mesures de seguretat més restrictives, però en l'aposta, no?, que fem des de l'Ajuntament per la cultura, en aquesta promesa que vam fer com a declaració institucional de no suspendre cap esdeveniment, sinó aplaçar i en aquest cas poder realitzar. I pensem que Gandia en estiu sense el Polisònic seria impossible i per això, amb moltes dificultats, amb molt de treball, sí, d'Eudald, hem pogut dur a terme. Molt de treball, d'Eudald. La veritat és que això suposa el tindre este programa que ara anem a repassar, que comença el pròxim dia 31 de juliol fins al 15 d'agost. Això suposa molt de treball gestionar els grups i sobretot la complicació d'ara, en aquest context de la pandèmia del coronavirus, haurà afectat a l'hora de poder comptar amb uns o altres, no? Perquè veig gent d'altres països. Sí, efectivament, aquesta ha sigut l'edició més difícil de totes. Anava tot molt bé perquè en el mes de febrer, abans del decret de confinament, sí, estava ja pràcticament tota la programació feta, però clar, això ha produït, diguem, sobretot renúncies per part d'algunes bandes estrangeres de que no asseguraven poder vindre i efectivament en aquests moments no podrien vindre al Polisònic. Però jo crec que ens ha quedat una edició de les més internacionals de totes. O sigui que jo crec que podem estar satisfets per un doble sentit. Primer, com ha dit Nahuel, el regidor, per poder fer el Polisònic, sí, que això era importantíssim. I segon, perquè jo crec que és una de les edicions amb més qualitat de totes les que hem realitzat, o sigui que estem contents en aquest sentit. Ara en parlarem de les mesures de seguretat, perquè vosaltres compliu les mesures de seguretat que estableix l'administració. Aneu més enllà, ara en parlarem. Important, entrades ja a la venda. Nahuel, és important que la gent no s'encante perquè ha hagut una reducció d'aforament i això suposa que les entrades, si abans s'esgotaven de seguida, ara més ràpid. Totalment. Penseu que passàvem d'una mitja de 600 persones per concert a 180 cadires que tenim actualment per aquesta reducció i per aquestes mesures que, com comentaves abans, hem volgut ser inclús més restrictius que la llei.
perquè pensem que som una administració pública i hem de complir-ho tot al màxim, sí. I per tant hi ha menys entrades i són coses que van esgotar-se ràpidament, per tant animem a la gent que ens estigui escoltant a poder vindre ja a la Casa de la Cultura a per aquestes entrades o a través d'Instaticket comprar-les ràpidament perquè van esgotar-se d'un moment a l'altre damunt amb un cartell tan internacional com ha dit Eudal i tan bo com el que portem enguany. Sis grups, a quin grup millor o cantant, artista, podríem repassar, no? Perquè estem parlant de música brasilera, de música mediterrània, de blues, soul, funk, música tradicional, el swing, és a dir, seguís la línia, el polisònic de la varietat musical, sempre amb qualitat artística, i podríem repassar un poc el programa. Això és el que pretenem, que hi hagi qualitat, això és fonamental. Una de les premisses del polisònic és que la majoria de grups de bandes d'artistes no són coneguts en els àmbits, diguem, dels mass media comercials, però així la gent descobreix absolutes joies quan ve el polisònic, i a més no és perquè jo siga el director, sinó perquè és que ho diu la gent i un poc l'èxit està ahí. I bueno, d'altres concerts, vos dono l'enhorabona per aquesta diferència musical, per aquest esperit i per aguantar-ho 30 anys, mantindre-ho més de 30 anys. Sí, nosaltres estem en diversos fòrums europeus, els quals el polisònic pues, és un concert i un projecte que es valora, es valora. Jo he participat en moltes taules rodones, en molts debats, al voltant de lo que seria el futur de la música, al voltant de lo que són els festivals, i sempre ens criden un poc per la marca polisònic, i això jo crec que és molt important. Tenim, a més, un ressò en mitjans de comunicació especialitzats prou important, des de Radio 3, la revista Mondo Sonoro, la revista francesa Hot Jazz, és a dir, que tenim, jo crec que un aparador important en el que és el polisònic. Ara sí, tot arrenca el 31 de juliol, tots els concerts a les 2:30, i arrenca amb música d'inspiració brasilera, no sé, entre els dos, si voleu comentar-me. Sí, bueno, Leo Minax és un músic brasiler, ja, diguem, en els àmbits de lo que seria la música d'autor, ja molt, molt reconegut. Molts músics brasilers han cantat les cançons d'ell. O sigui, disculpeu, és que la mascareta, com és nova... Així estem mantenint la distància de seguretat. Si hi ha algun moment que es pot retirar, jo crec que la gent mantindrà. Que això és el que mantindrem en el polisònic, també. Després tenim a Mathieu Saglio, que és francès, està fincat a València, però la seva banda vindrà exclusivament des de França a tocar. És un projecte absolutament nou, jo crec que és el segon concert que fa. És un violoncel·lista absolutament extraordinari i crea uns ambients, la veritat, i un clima absolutament especial així en el Jardí de la Casa Cultura, perquè Mathieu ja ha vingut en alguna altra ocasió al polisònic. El dia 7 d'agost, divendres, tenim a Ivan Singh. Ivan Singh, argentí, una de les promeses del blues internacional, un músic joveníssim, però que ha tocat en els millors festivals de blues dels Estats Units. I estic parlant del Chicago Blues Festival, del Crossroads, és a dir, la gent que entenga de música de blues, en aquest cas, sabrà de qui estem parlant o de quins festivals ha participat. El 8 d'agost tenim The Sweet Vandals, una banda madrilenya, bueno, pues això, no dic que vandàlica, però quasi amb un ritme. Desgraciadament no es podrà ballar en el festival, com no es pot ballar en cap esdeveniment musical en aquests moments. Però segur que jo crec que crea un clima i un ambient molt enèrgic, dins de dalt de l'escenari. El dia 14, divendres, 14 d'agost, tenim a Carmen París. Possiblement és un poc la cap de cartell del festival. Carmen París és una artista en una trajectòria impressionant, una trajectòria internacional, ha guanyat molts, molts premis dins de la música tradicional, funciona la jota en el jazz i en altres ritmes, i a més, la gent que la coneix sap que és allò que diguem un animal escènic, és una persona absolutament en una energia i en una comunicació en l'escenari del públic absolutament brutal. I després, el dia 15 d'agost, dissabte, acabem el festival ja amb Ray Gelato i Enric Pedro Quinte. Ray Gelato possiblement és un dels saxofonistes tenors diguem més importants que n'hi ha ara en el jazz mundial. Esperem que puga vindre perquè té bitllets per a poder fer el viatge dels Estats Units
però encara no ha vingut. Jo suposo que sí que vindrà, evidentment. I és també, dins del món del jazz, pues, ja el dic, la gent que coneix el que és el... Aquest estil és una de les figures mundials. Ah. Molt complet el programa. Comentàvem, 180 entrades per al concert amb cadira. Comentàveu que se li acompanyarà la persona que entre fins a arribar a la cadira, però allò de que vosaltres compliu les normes i aneu més enllà. I això fa que, això, que no encantar-se per a trobar, però és precís, no? Era precís per a poder disfrutar del polisònic complir aquestes normes. Efectivament, era important mantenir les mesures i hem volgut ser molt escrupulosos. Quan la persona entra en InstaTicket o en la Casa de la Marquesa i compra la seva entrada, tindrà assignada una butaca, això és una novetat. Abans en el polisònic la gent podia sentar-se, el primer que plegava se sentava abans, val? Sí. Ara fem un model paregut al Teatre Serrano, on la gent té la seva butaca. Ho hem dividit per zones, les entrades en la part de davant, en la part gran del jardí, valen 10 euros, i les que estan darrere, la zona 4 que dic, que li hem ficat de nom, valen 8 euros. Continuem els preus populars i com, he dit, com has comentat, només a plegar li acompanyarà una persona en la seva cadira en 1,5 de distància, quan realment ara marca un metre, ara és menys recent, nosaltres mantenim 1,5 perquè pensem que la seguretat és important i també som conscients de que s'esgotaran les entrades més ràpidament, però també que la gent que estigui així gaudirà d'un polisònic en primera fila amb molta més... espai, no? I amb més qualitat, però tant també serà un privilegiat aquell que vinga. I a més, per allò de que al principi comentàveu que dubtàveu de si dur endavant, però després de parlar i de fer que tot estava correctament per a poder dur-lo endavant, també el dinamitzar, no?, el centre històric, perquè si no està el polisònic, com que falta algo en el centre de la ciutat. Clar, els esdeveniments culturals no només són importants per l'aposta, no?, per els artistes, per la música, per l'art, per l'entreteniment de la gent, també és important perquè creen un context econòmic al seu voltant, no?, i el polisònic en estiu és una oferta més per a Gandia. Som conscients que no n'hi ha tanta gent com a 3 anys, però els comerciants, el regidor de comerç, l'associació de comerciants i hostalers ens demanaven, no?, també aquesta edició, i per tant esperem que en la mesura de les possibilitats es puguin contribuir a que aquest estiu la gent pugui treballar a gust en Gandia, que pugui haver una activitat, també en mesura de seguretat, però una activitat econòmica més que necessària. Per tant, aquest estiu al final hem aconseguit el paragó audiovisual, hem aconseguit el polisònic, i jo crec que això és una satisfacció que fa 2 mesos, quan estava tot com estava, ho veiem quasi impossible. S'havíeu posat en la pell la possibilitat de que no es fera polisònic? Totalment, totalment. Nosaltres estàvem preparats per a lo pitjor. I lo pitjor era no fer l'edició. I em consta que n'hi ha molts festivals, diguem, de similars característiques que el polisònic, que no van a fer-lo. Però bueno, això són decisions individuals, particulars, de les administracions o de les entitats que organitzen. Però nosaltres sempre teníem la voluntat, quan hi haguera una mínima possibilitat de poder fer alguna activitat s'havia de fer, i esta és la plasmació. Nahuel estava molt, molt interessat i me pegava molt la pallissa en el bon sentit de la paraula, de anem a fer el festival, anem a fer, però bueno, hem dissenyat un poc l'espai en funció de la normativa i bueno, i el farem, sí. Bueno, a més, això ha suposat un esforç econòmic perquè s'han reduït les entrades, això suposa que aquesta part que finançava, diguem, els costos amb la venda d'entrades es reduït, això suposa un esforç econòmic que paga la pena, evidentment, però comentem un poc el finançament d'este festival. Bueno, la veritat és que el polisònic és pràcticament un festival sostenible. Avui en dia la cultura és una inversió, tampoc té que ser tot sostenible, no? Però en aquest sentit, gràcies a ajudes de la Diputació, de la Conselleria i també de les entrades, pràcticament l'Ajuntament ficava una quantitat mínima. Enguany hem d'augmentar-la. Hem dotat de 10.000 euros més, en aquest cas la dotació del polisònic, perquè n'hi ha una reducció d'aforament. Però entra dins del compromís, no?, que vam agafar tots els grups polítics, com he dit abans, per l'aposta per la cultura, d'aquest compromís també de no cancel·lar les bandes, perquè aquestes bandes ja estaven aparaulades i tancades de fa mesos, i haver cancel·lat haurà suposat per a elles un hàndicap molt gran en un moment en el que totes les administracions públiques hem d'apostar per la cultura. Per tant, serà un polisònic un poc més car, tinguent en compte que comparat amb el que costen altres festivals o altres esdeveniments no és un preu massa gran, però l'Ajuntament de Gandia tenia que fer aquest esforç i la marca polisònic, jo crec que el festival ho requeria i l'alegria de la gent que estic segur que ara ens està escoltant de que es realitza el festival ho val la pena. I a més, Eudald, com a director del festival, tu saps perfectament, encara que estan els gestors polítics, que un festival, la cultura en general, no és un producte que es treballa per aconseguir un benefici. És oferir cultura, si és a cost zero,
millor, però no és un producte per a plantejar un benefici. Això és el debat de tota la vida, i és que oferir cultura ja és un benefici. Vull dir que hi ha beneficis tangibles i intangibles. Jo referia l'econòmic. L'econòmic. Vull dir, jo crec que tant el polisònic com la cultura en general, la cultura pública, el que ha de despertar és interès, curiositat i sobretot educació. Aquestes són, jo crec, que les tres premisses bàsiques. I amb això jo crec que ho intentem. I això, millor inversió que això, jo crec que no hi ha. I millor inversió que donar-li una excusa a alguna gent, en, sobretot en les mesures que anem a adoptar, alguna gent de poder eixir al carrer i poder gaudir d'un espectacle, ara en aquests moments jo crec que és més important que mai. Perfecte, doncs pues, simplement recordar a la gent que ja estan les entrades a la venda, es poden fer a través de la web instantticket.es i també a la Casa de Cultura en ese horari de 11 a 1 i mitja i de 6 a 8 de la vesprada. I ràpide, ràpide, perquè dèiem, si va ser una mitja de 600 persones i s'esgotaven de seguida, ara en 180 ens podem imaginar. Nahuel González, Eudald González, com a regidor de Cultura, director del Festival Polisònic, moltíssimes gràcies, enhorabona per tots els festivals polisònic, però per aquesta edició número 31 encara més, per tot aquest context que tenim, que així tenim el producte tan, tan atractiu. Moltes gràcies. Gràcies a vosaltres per estar ahí sempre. Gràcies. Moltes gràcies, Dani. Ja veuen, Festival Polisònic, l'edició número 31, que se va desenvolupar des del dia 31 de juliol fins al 15 d'agost. Divendres, dissabte, dos dies seguits, cada setmana, de bona música. A on? Així, en este jardí de la Casa de Cultura de Gandia. Recorden, nos encanta si tenen ganes, perquè de ben segur que qualsevol dels estils musicals els atrau. Per la nostra part, no res més, posem el punt i seguit. Un dia més volem acabar arreplegant un d'aixòs contes que poden veure en la pàgina de Facebook de la Xarxa Municipal de Biblioteques de Gandia amb motiu de la celebració o no celebració de l'orgull LGTBI. I és que bibliotecaris i bibliotecàries han fet ja contes inclusius, educant en valors d'igualtat i respecte. I nosaltres es recuperem. Amb un d'ells posem el punt i final. Des de la Biblioteca del Parc de l'Estació hem triat aquest conte coeducatiu molt pertinent per a inculcar el valor de la diversitat entre els nens i les nenes. És una proposta de SD Edicions, de la seva col·lecció Cabeza Borrada. Els seus autors són Àlex González i Bernat Corman aporta unes il·lustracions amb moltes subtileses. Anem allà? Doncs us presentem la quotidianitat d'un nen responsable, obedient i tranquil, que perfectament podria ser el nen perfecte. Mireu, cada dia de matí, Daniel es lleva, es posa l'uniforme i es fa tot sol el nus de la corbata. Al col·legi, sempre seu a primera fila per escoltar bé a la mestra i prendre apunts. A l'hora de dinar, com no, sempre ajuda a la mare a parar taula. I després de fer els deures, treu a passejar el gos. Entre les seves aficions, el piano és una d'elles i cada dia, a les 6 de la tarda, practica amb devoció. Abans d'anar a dormir, per suposat, llegeix una estona el seu llibre preferit. Per a tothom, Daniel és el nen perfecte. Ara bé, el que ningú podria imaginar és que aquest nen guarda un secret. I de nit, quan no el veu ningú, Daniel, el nen perfecte, es transforma. I conte contat, conte acabat.
agricultor. En Agrosafor te asesoramos sobre los tratamientos más adecuados, plagas, abonos ecológicos, todo tipo de sustratos y herramientas para el campo. También tenemos plantones de naranjos, frutales, plantas hortícolas y somos distribuidores exclusivos para toda la comarca de Rundup Revolution, la fuerza imbatible. Somos distribuidores exclusivos para toda la comarca de la Safor. Calle Palmera, Polígono Industrial de Miramar, 962-802087. Agrosafor ha patrocinado el Magazine Diario de Telesafor.